Bona tarda i benvinguts a l'espai de l'entrevista novament. Un espai que avui dedicarem a la política i concretament a un dels càrrecs més destacats del nostre territori. Una dona que gairebé no necessita presentacions. Anabel Marcos, coordinadora de Junts per Catalunya, les Terres de l'Ebre. Benvinguda. Moltes gràcies. La senyora Marcos ocupa aquest càrrec des de l'any 2020 i és també actualment directora del CIRE, el Centre d'Iniciatives per la Reinserció del Departament de Justícia. Senyora Marcos, els dies 16 i 17 de juliol, Junts per Catalunya va fer el seu segon congrés nacional a l'Hospitalet de Llobregat. Allí s'hi van aprovar les quatre ponències del partit, així com també s'hi van elegir nous càrrecs. El senyor Turull, secretari general, va dir que va sortir reforçat d'aquest congrés. Quina sensació va tenir vostè? Bé, va ser la segona part del segon congrés que van fer Junts per Catalunya aquest estiu. Recordem que la primera part la van fer Argelers, que vam tindre l'oportunitat de poder estar en els nostres exiliats, en el nostre president Puigdemont i en els consellers legítims, el conseller Comín i el conseller Puig. Un congrés que, com no havia tingut l'oportunitat, si em permets, primer explicar aquesta primera part, perquè va ser molt emotiu, la veritat, després de gairebé 4 anys, de més de 3 anys fora de casa, tot i que els que han pogut tindre possibilitat d'anar a Brussel·les, d'anar a visitar-los, ja els havíem vist, però molta gent, delegats, gent afiliada al partit, va ser la primera vegada que va poder tocar-los, com dic jo, abraçar-los, fer-se fotos, i va ser un congrés molt emotiu. Aquesta segona part del congrés vam anar per feina, i realment vam anar per feina, i les paraules del secretari general, del Jordi Turull, les comparteixo totalment. És un congrés que ens ha reforçat com a partit, ha reforçat també els càrrecs orgànics del partit i en la qual cosa ara crec que la il·lusió que han posat els afiliats i afiliades que han pogut ser delegats i que han volgut participar en aquest segon congrés també ho ha demostrat durant aquests 2 dies a l'Hospitalet. Com deia vostè, durant el congrés una de les parts més potents va ser que es va reivindicar l'esperit de l'1 d'octubre, sobretot enguany, que es compleixen 5 anys d'aquell dia. En quin missatge ens hem de quedar? En el missatge que ens hem de quedar, jo no sé si puc fer publicitat d'altres mitjans de comunicació, però avui hi ha una entrevista molt potent, no diré on, però una entrevista molt potent perquè queda molt clar i molt definit el missatge de la ponència política, que és el que tu em preguntes. El redactor va ser l'Alexis Sarri i aquí queda el missatge clar i el que vam dir al Congrés, sobretot en l'última part del Congrés, que va ser diumenge al matí, quan totes les ponències vam anar al plenari i es van debatre encara les esmenes vives i també la reflexió final tant de la presidenta Borràs com del secretari general, del Jordi Turull. El missatge d'aquesta ponència política, que també faig un incís, va participar una persona al territori, la Mònica Sales, va ser redactora de la ponència, malauradament no va poder acudir per motius mèdics, però va ser la redactora. Ens marca el camí o ens diu ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou vol dir, portem des de l'1 d'octubre 4 anys que no hem avançat, la qual cosa ara ja hem de tindre tots clar que hem de posar a sobre la taula quins passos hem de dur a terme de manera immediata per a tenir un resultat a mig, curt o llarg termini. No podem fixar la data en què s'ha de produir, però sí que hem de fixar claríssimament els passos que hem de seguir per a realment arribar a la independència, que clar, el propi plenari va ser independència o independència. Aquests passos per què no passen per una taula de diàleg? Aquests passos no passen per una taula de diàleg perquè realment des de Junts ho hem dit des del minut zero, ho hem intentat. El diàleg fa molts anys que s'ha intentat. El diàleg s'ha intentat molt inclús abans de l'1 d'octubre. Recordem que vam tenir també un 9-N que va ser, podríem dir, la primera passa com a societat que vam sortir al carrer i vam dir nosaltres tenim dret a decidir, per tant, posem urnes.
Des de llavors s'ha intentat diàleg per activa i per passiva, però sabem que en diàleg en l'estat espanyol mai podrem aconseguir res. Per tant, objectiu de Junts per Catalunya, ara per ara, sentar les bases, sentar ja i definir clarament el projecte cap a on ha d'anar, definir en fases i com han de ser aquestes fases i implementar-ho a poder ser més aviat que tard, sense marcar-nos terminis, però sí marcar-nos les fites que han d'aconseguir. Qualsevol projecte, lògicament, tu t'has de posar un inici i un final. T'has de posar tots els stakeholders que et pot arribar a passar pel projecte. En aquest cas, nosaltres diem, tenim data d'inici, tenim i hem de definir tot el procés com ha d'anar, però no podem posar data de fi perquè no depèn de Junts per Catalunya. No sé si me'n pot fer una pinzellada d'aquests objectius que es proposen. Aquests objectius acaben sent, i ho sé, i periodísticament ho haurà de preguntar, i sé que ara encara és com a molt embrionari poder-ho explicar, però se resumeix en la frase, bueno, en les paraules que t'he dit abans, és independència o independència. Declaració unilateral segurament que estirà damunt la taula, segurament, però no ho farem a cegues. Vam tenir un 1 d'octubre que malauradament ha comportat unes decisions que es van prendre després de l'1 d'octubre que possiblement no eren les... Jo no vull dir que no eren les correctes. Eren les correctes en aquell moment, però perquè no havíem tingut factors externs realment a sobre la taula i no s'havien valorat aquests factors externs. Perquè quan tu saps que realment l'estat espanyol volia entrar a Catalunya a la força, se va tirar endavant, se va fer un pas enrere de moltes coses, tant des de Junts com des d'Esquerra. En aquest cas, ara és dir, sí, sí, com ara ja sabem aquests factors externs per a on poden venir, definim el camí per a arribar a la independència sí o sí. Ens quedarem amb aquesta frase, independència o independència. Independència o independència, per a molta gent de casa segurament força il·lusionant aquest missatge. Permeti'm ara, però que insisteixi encara en aquest congrés, perquè com deien, s'hi van aprovar nous càrrecs. Un d'ells, els dels ebrencs Rai López i Caritat García, que seran a partir d'ara consellers nacionals. Quines creu que són les seves principals virtuts, vostè que els coneix? Bé, són persones afiliades a Junts per Catalunya. A Rai fa més temps que el conec, a la Caritat no tant, perquè a més la Caritat és una persona que sí que ens han conegut de manera paral·lela per la nostra formació jurídica. Som les dues advocades, en la qual cosa ja fa anys que anem pel Col·legi d'Advocats i Advocades d'aquí de Tortosa juntes. Jo crec que les virtuts de qualsevol afiliat que formi part a un procés, a qualsevol procés, presentar-se com a conseller nacional, presentar-se com a càrrec orgànic, coordinador local, comarcal, de vegueria, qualsevol persona que a més de ser afiliat, de forma part del partit, formi part de càrrecs orgànics, és per a mi la millor virtut, perquè vol dir implicació de cara a un projecte. La seva formació és jove, però ja fa mesos que s'està instaurant a les quatre comarques. M'agradaria saber com hi estan treballant. Bé, ara estem treballant, com se diu de manera col·loquial aquí a casa nostra, dins a la cuina. Ara estem elaborant els menús que hem de començar a traure i que ofertarem en carta a partir del mes de setembre. Per què treballem així? Perquè som conscients que hi ha unes eleccions a tocar al mes de maig de l'any que ve, però també volem fer les coses ben fetes. Quan surtin els plats a carta, quan poguéssim traure els plats als clients, han de ser els millors plats. D'aquí la meva següent pregunta, perquè volem endinsar-nos en aquesta cuina. Evidentment, nosaltres volem conèixer coses, sabem que els polítics són reservats, i més quan s'està treballant en projectes importants, però és que queden pocs mesos per les eleccions municipals del 2023 i ja tenim diversos noms que sonen. Un dels últims rumors, per exemple, va ser el canvi de color del candidat de l'alcaldia de Miravet, senyor Antoni Llambrich. No sé si ens pot avançar si ja tenim alguna confirmació o si ben aviat la tindrem. A partir del mes de setembre començarem a fer ja l'escalonat de presentar a les persones que formen part, com a alcaldables, a la llista de Junts per Catalunya. Per què a partir del setembre? Perquè aquest congrés ens ha endarrerit el que teníem previst fer ara el mes de juliol. O sigui, la proposta inicial, i jo com a coordinadora de vegueria de Junts aquí a l'Ebre, i moltes vegueries, la previsió era
deixem, o sigui, passem el congrés i a partir del congrés fem. El congrés en un principi s'havia fet tot el mes de juny, no va donar temps, en tot el canvi com de la renúncia del Jordi Sánchez com a secretari general, i això ens ha endarrerit. Al setembre sí que es veurà, es materialitzarà, i jo també, ja ho sé, que dieu, és la resposta que fan sempre els polítics, és la resposta, però heu d'entendre que per a treballar-ho bé, primer internament ho han de tindre tot molt lligat. També us he de dir, per a mi és una responsabilitat immensa, perquè realment, de la mà de Xavi Pallarès com a responsable de política municipal d'aquí de Terres de l'Ebre, enfrontem un repte que ell porta molta, molta experiència, però jo com a càrrec orgànic d'un partit polític no havia tingut mai un càrrec tan important, no diria important, de tanta responsabilitat. Però la veritat és que jo crec que me mou la il·lusió i me mou les ganes de treballar pel projecte perquè me'l crec molt. Com és el setembre, que m'ha dit que ja ho tindran tot preparat, m'agradaria preguntar-li, doncs, si ens ho pots respondre, com funcionaran o com ja està funcionant aquesta elecció dels candidats? Sí, funciona de dues maneres. Allà on tenim assemblea, coordinació local oberta, se fa una assemblea d'afiliats, se fa la proposta de candidats o candidates a l'alcaldia, passa per la CMT, la CMT és un comitè que està format per membres locals, un membre local, un membre comarcal, jo mateixa com a coordinadora i un membre de l'executiva nacional. I aquí se debat de tots els noms que hi ha sobre la taula la persona que considerem dins de la CMT que sigui la dient per a ostentar el càrrec. I se torna a passar a votació per assemblea. Estem dient allà on tenim associacions locals. Allà on no tenim oberta associació local, evidentment també se demana parer a l'afiliat, perquè això per a nosaltres és premissa importantíssima, però quan se demana parer, quan des de la pròpia CMT han definit quin considerem que és la persona adient per ocupar el càrrec. Per tant, clar, estem treballant dues vies. Via que haurà d'anar a partir d'assemblea i via que anirà directament. La CMT proposarà i els afiliats ratificaran. Com hauria de ser un candidat ideal per a vostè? Un candidat ideal? Clar, Terres de l'Ebre és molt divers i molt dispers, però intento fer una figura d'un candidat o candidata ideal de Junts per Catalunya a qualsevol població que podem extrapolar a qualsevol lloc de Catalunya, no només aquí a Terres de l'Ebre. Jo crec que ha de ser, en primer lloc, una persona que s'estime la seva ciutat, el seu poble, el seu municipi, que se l'estime molt. En segon lloc, una persona molt fidel als principis del partit, que vol dir implicació en el partit, que no vol dir seguir instruccions, sinó vol dir participar en. Jo vinc d'una altra formació política, com ja se sap, i crec que ara estem aconseguint l'equilibri entre donar molta veu a l'afiliat i des de dalt també, des de l'executiva nacional del partit, posar molt d'ordre. Això vol dir, és un equilibri molt difícil perquè normalment els partits polítics són piramidals, dalt una instrucció i baix a baix i s'ha de complir. En aquest cas no és així, és molt més difícil, però crec que també el resultat serà millor. Per tant, candidat o candidata, persona fidel al projecte del partit, som el partit del president Puigdemont, en la qual cosa ens hem de sentir tots orgullosos i orgulloses, i sobretot estimar-se el poble. Quan tu t'estimes realment el teu municipi, quan tu t'estimes les teues terres, t'és molt més fàcil arribar a la persona que t'ha de donar recolzament a les urnes i dir-li que el que farà serà pel benefici de la teua ciutat. I permeti'm que li pregunti, perquè ja sap que les hem de fer, no, aquestes preguntes, però és ben conegut que hi ha punts calents, no? Gandesa, Tortosa, des del partit estan oberts a pactes? Des del partit, el que hem dit de minut zero, i ho continuem mantenint, o sigui, si mireu l'hemeroteca i aneu mirant entrevistes que m'heu fet com a coordinadora d'aquí de Junts per Catalunya a Terres de l'Ebre, sempre hem dit que Junts per Catalunya a Terres de l'Ebre presentarem candidatura a totes les capitals de comarca i a tots els municipis, si podem, a tots els municipis de les Terres de l'Ebre. A partir d'aquí, hi ha dues vies, hi ha
partits que tenen marca blanca que es poden adherir al projecte de Junts per Catalunya i hi ha altres persones individualment que poden fer el pas o no fer-lo. Però tancats no hem estat mai. L'únic que sí que vull deixar clar és que Junts per Catalunya, la marca, el partit polític Junts per Catalunya és qui presenta la candidatura. I entrant ja a l'àmbit més personal, última pregunta, m'estava dient que ja estava treballant molt de prop en aquestes eleccions. Vostè és una persona molt coneguda a les Terres de l'Ebre. M'agradaria que l'expliqués a la nostra audiència com ho estan fent, però ja veig que el setembre el tenim molt a prop, potser ja tenen tota la feina feta, però com s'hi ha volcat vostè, Anna Belén, en aquestes eleccions? Bueno, jo soc una persona que el coneixement del territori me ve perquè vaig tenir la gran sort i la veritat un gran honor de ser diputada al Parlament durant dos legislatures. Això em va permetre conèixer les quatre comarques de manera molt directa, perquè quan treballava pel territori com a diputada vaig recórrer les quatre comarques i això és feina de dir, me trac temps de dormir, me trac temps de la família, me trac temps meu personal per a un projecte que crec que sí val la pena. I espero que al mes de maig de l'any que ve pugui descansar i com a mínim estar satisfeta de la feina feta que la fa no només Anabel Marcos, sinó que la fa l'equip d'Anabel Marcos en Anabel Marcos, i això és molt important, i el recolzament de totes aquelles persones que m'estan ajudant a arribar a poble a poble, a quedar, a fer cafè, a fer la trucada que pertoca. Aquesta feina que no es veu. Aquesta feina que està a la cuina elaborant-se ara per ara. Senyora Marcos, ha estat molt amable atenent la petició de Canal 3 de l'Ebre i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès també, gràcies per ser-hi. Ens retrobem demà amb una nova entrevista. Que acabin de passar un bon dia.